5.1.1. Aprovar la creació i composició d'una nova comissió informativa i de seguiment, així com actualitzar la nomenclatura i o les funcions d'altres comissions informatives i de seguiment. S'aprova? Votació? Vol procedir a votació, senyor secretari? Grup Municipal d'Iniciativa, Esquerra Unida. Sí. Grup Municipal d'Unió Democràtica de Catalunya. Sí. Grup Municipal de la Candidatura d'Unitat Popular. Sí. Grup Municipal de Convergència i Unió. Sí. Grup Municipal del Partit Popular. Sí. Grup Municipal d'Esquerra Republicana de Catalunya. Sí. Grup Municipal de Ciutadans Tarragona. Abstenció. Grup Municipal del Partit dels Socialistes de Catalunya. Sí. Per tant, s'aprova per 22 vots a favor i 4 abstencions. Grups que desitgen intervenir en explicació de vot. 5.2. Nomenar representants de l'Ajuntament de Tarragona en diversos organismes i institucions amb representació municipal. S'aprova. Aprovat. 5.3. Nomenar representants municipals en el Consell Municipal de Mobilitat de Tarragona i deixar sense efecte aquest aspecte concret en el decret de l'alcaldia de data 9 de febrer de 2016. S'aprova. Aprovat. 5.4. Donar compte del decret de l'alcaldia de data 4 de febrer de 2016 del Captipàs Municipals. Es dona compte. 5.5. Donar compte del decret de l'alcaldia de data 29 de gener de 2016 de canvi de dedicació d'un conseller. Es dona compte. 5.6. Donar compte del decret de l'alcaldia de data 15 de gener de 2016 de nomenament de secretaries delegades. Es dona compte. 5.7. Donar compte dels decrets de l'alcaldia de data 2 de novembre de 2015 i de 27 de gener de 2016 de nomenament de representació de l'Ajuntament de Tarragona en diversos òrgans de negociació i participació. Es dona compte dels decrets.